Que no vull gastar sal inútilment. La puta! Podria explicar moltes coses de tu, moltes. Explica, explica. Els de puta! Els de puta! Que podem rajar tots per aquí, eh? A veure. La direcció, vull parlar amb la direcció. Direcció. El Gerard. Vete, a veure com és. Tard ara mateix. No sé què collons contestar-te ara mateix.
Què volies sortir de la tele? Doncs en aquest bar tampoc s'ha estat tan malament. No, mira, mira que fa pudor de peus. Llàstima que no es pugui fumar. Aquest bar fuma a pies. No s'està tan malament. Aquest bar fot una pudor de peus. Ja fa dies que t'ho dic, Ivan. El què? Que no s'està tan malament. Fuma el que hi ha. Si algú fuma. No acabis. Un moment, càmera, aquest bar fot una pudor de peus que flipes. Faries fumar, digues fumar. Fumar, fumar a pinreles, perquè flipes. Inspires. Torna-hi. Què se t'acut? Ai, del poble. Era bàsic. No esperàvem menys. Instintiu. Esther, deu ser concentrat a pudor de peus. Ara és el moment de marxar. És el perfum. Fota una puta de peus, eh? Que costa una grandíssima puta. Huele a pies, huele a pinreles. Que costa una puta. Estàs molestant. Eh? Hòstia, puta. El cos humà té un curat. Vale, vale, tanque. Si veieu una càmera, jo no marxeu ni sota l'aigua, jo. No veiem, que molt maricó. Ja, vale, ja, Pepe, vale, ja.